Tercera victoria, millor dit, fora de casa. La darrera, fora de casa, a la Lliga, perdó. La darrera vas dir que no et va agradar el joc de l'equip, avui sembla que s'ha donat més espectacle. Bueno, ha estat un partit vibrant, no?, pel públic. Fins i tot penso que en el moment que ens hem quedat amb 10 ha pogut guanyar qualsevol perquè ells han tingut un parell molt clares, una de l'Òscar Oroz mano a mano amb el Toni. Però és veritat que estic content de l'actitud, estic content perquè l'equip es deixa la pell al camp i estic content amb una cosa molt difícil i és que la gent que no està jugant entra al camp i aporta molt, fins i tot millora l'equip quan entren al camp, llavors això és molt important davant un rival que té una posició per mi fictícia a la classificació perquè és un rival amb molt de potencial ofensiu. És veritat que estan encaixant molts gols però és un equip que fa moltes ocasions. I bueno, estic content perquè en 3 partits ens han fet 2 gols i de penal. També és veritat que avui el Manlleu ens ha posat amb més apuros, ells han tingut més ocasions que va tenir el Cerdanyola o el Sant Feliu Guany. Manol, aquest canvi de dinàmica que hi ha hagut en l'equip també explica el fet que et quedis amb un home menys per una expulsió en pèl potser rigorosa i acabis guanyant aquest partit quan potser altres partits a l'època anterior jugaves millor i acabes perdent. No vull comparar èpoques anteriors perquè a més ja sabeu la meva relació amb el Pepe, no penso fer ni una sola comparació amb les èpoques anteriors. Hem guanyat un partit amb 10 que és força difícil en aquesta categoria i la veritat és que a més m'alegro molt pel Ferri, que tothom diu que l'1 contra el porter no té bona definició, o menys mal, perquè la veritat és que ha fet un exterior no demostrant el xut boníssim. M'alegro per ell, m'alegro perquè és un nano que surt del juvenil i jo penso que amb 10 era difícil guanyar, el Manlleu ha apretat molt i jo penso que a vegades són petits detalls. Jo vaig veure el Manlleu la setmana passada i si als 20 minuts ha estat 3-0 guanyant el Palamós no hagués passat res i al final, partit d'anada i tornada, a nosaltres no ens convenia gaire aquest tipus de partit i al final l'hem controlat, diguéssim, ara perquè hem guanyat et dic que l'hem controlat bé, però clar, si Òscar Oroz fa l'1-2 potser estaríem dient una altra cosa. Quedar-se amb 10 i remuntar el partit, molt mèrit, no?, pels seus jugadors, tenint en compte que el Manlleu ha pressionat moltíssim fins a l'últim minut. Sí, ha pressionat molt. La veritat és que també, no sé si Manel Sala haurà tingut problemes físics. Sí, tenia un problema físic, un mitjà part és el que ha demanat el canvi. M'imagino. Llavors, el que passa és que ha entrat el Matell, que és un altre tipus de jugador, però que jo crec que és la primera vegada que jugo contra el Matell i no fa gol contra el meu equip. I he jugat 25 vegades, em sembla que a la vegada 26 és la primera que no ha fet gol. Però ha apretat molt el Manlleu i nosaltres bé, sí que té mèrit en 10 amb aquesta categoria. Diguéssim que és veritat el que diu ell, que en aquell moment potser estem en aquell punt que un altre dia el partit hagués acabat 1-1, ja no et dic 1-2, però mira, hem aprofitat un contraatac, un gran passe a l'espai i un gran gol del Ferri. Molt bé. Manolo, és molt evident Martinell intentar a veure si arriba a la quarta seguida. Sí, clar, ja ho hem dit, ho diem cada setmana, nosaltres passi el que passi diumenge, o sigui avui, demà tenim entrenament, vull dir, no pots ser ni massa eufòric quan guanyes ni massa catastrofista quan perds, llavors demà és un altre partit, segurament amb el partit d'avui aquests 3 punts et faran fer com a mínim avancem al Manlleu i no sé els altres resultats, però és possible que avancem a alguna altra posició, no ho sé, és igual. Però ara el que ens toca és 4 entrenos abans del Martinenc, anar allà, un altre equip difícil, camp petit, jugadors fets per jugar en aquell camp petit. Partit semi-especial per mi perquè jo penso que va ser la meva millor etapa com a jugador. Vaig jugar 3 anys allà i molt bé i la veritat és que un altre partit, com tants, de tercera. Jo sempre dic el mateix, soc molt avorrit, però tindrem les nostres opcions. Ells també, pero nosotros también tendremos las nuestras opciones. Manolo, pero la situación no ha mejorado sensiblemente, ¿no? Hombre, sí, porque es que ganar, ahora lo decíamos en el vestuario, o sea, es igual, no por el cambio de entrenador o por el cambio de lo que sea, por el cambio de utillero, es igual, o sea, hacer 9 puntos seguidos en tercera división es muy difícil, es muy difícil. Pues, claro, intentaremos hacer 12 de 12, pero
pero ya estos 9 estos 9 más los 7 ya no nos los quita nadie. Entonces ahora tenemos 16 puntos y a seguir, porque si bajamos los brazos sí que realmente por eso estoy contento hoy, porque el equipo se ha quedado con 10 y no ha bajado los brazos y ha seguido confiando. Y los hubiera felicitado igual si hubiéramos empatado 1. Vosotros me conocéis que muchos días cuando ganamos estoy cabreado y otros días perdiendo no lo estoy tanto. Hoy estoy contento porque el equipo yo creo que lo ha dejado todo. Además, otra cosa que quería añadir, que el público nos ha ayudado mucho. Ya sé que parece un tópico, pero lo digo en serio, el público ha animado mucho, nos ha hecho sacar fuerzas de donde no las tenían prácticamente los jugadores y nada, felicitar también al público porque la victoria también ha sido de ellos. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Intentarem començar la premsa, està bé? Sí, Diego, bon dia. No sé com valores aquesta derrota després d'un partit com allò ha competit bé. Penso que estem parlant de la cantinera de cada setmana. Jo penso que hem estat bé, no mereixíem perdre. Jo penso que l'empat hauria sigut un resultat just. Sabíem que ens enfrontaven amb un bon Prat, amb jugadors amb molta qualitat, amb el Bueno, amb el Pedro Bilbao, amb el Juli, amb el Sasha, Cazorla, Toni. I jo penso que el Manlleu ha donat la cara, ha estat bé la primera part i la segona s'ha trencat amb l'expulsió que han tingut i nosaltres hem perdonat i al final això és futbol i qui perdona la paga. I evidentment el Ferri ha marcat el 2-1 i en definitiva ha sigut el resultat final. A pesar que les últimes empentes estaven i no hem sabut marcar. Potser la diferència ha estat aquesta, no? Oroz no ha estat capaç, o ha estat un cert de Toni, i en canvi Ferri no ha perdonat. Jo penso que ha sigut això, sí. Jo penso que si tal com estaven en el partit, si el Oroz haguera marcat i ens hagueren posat a 1-2, penso que al final ara estaríem parlant de la primera victòria del Manlleu al domicili. Manel Sala ha tingut problemes físics? Sí, estava cansat, ha demanat el canvi a la mitja part, l'hem intentat aguantar 5-10 minuts i als 10 minuts quan veien que ja li costava ja no defendre, sinó ja amb l'atac crear oportunitats, llavors l'hem canviat. 2 punts només a fora de casa. Com s'ha de canviar aquesta dinàmica? Marcant un gol més que el contrari. Ja està. Jo penso que el Manlleu està donant la cara i jo penso que la gent ha vist un Manlleu avui fort, ben posat al camp, amb les seves ocasions que hem creat. No penso que el Prat hagi creat molt més que nosaltres, sí que ha sigut un bon Prat, un Prat molt seriós, el Market ho és, i jo penso que també el nostre equip ha estat molt seriós al camp. Al final ha sigut els petits detalls que ha canviat aquest devenir del partit i el que, com tu has dit abans, aquest enfrontament de Ferri i d'Euroz ha sigut Ferri més oportunista i l'ha marcat i s'han emportat els 3 punts. Molt bé. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Aquestes són les paraules de